L'Ajuntament de Carcaixent ha commemorat el 438 aniversari del seu autogovern i independència respecte de la ciutat d'Alzira. Com cada any, els grups locals de danses i balls populars van marcar l'inici d'aquesta celebració, acompanyant la corporació municipal des de la casa consistorial fins l'Auditori de les Dominiques. Concretament va ser l'11 de març de 1576 quan el rei Felip II va concedir a Carcaixent el privilegi d'universitat. Esta concessió va ser l'inici d'un procés que culminaria després, el 10 de juliol de 1589, amb la concessió del privilegi de Vila Reial. Molt important perquè des del 1576, en un dia 11 de març, rebem la nostra independència com a poble, la nostra autonomia. I ja des de l'any 2001, com hem dit abans, ho celebrem i cada any per a reflectir un poc la nostra història, per a donar prèmit a persones de Carcaixent o de fora, que han sigut persones que han treballat per a la nostra ciutat, ho celebrem amb molt de goig. I una de les coses que avui s'ha repetit, avui estem celebrant el 150 aniversari del tren de Via Estreta, del trenet, que anava de Carcaixent a Dénia, però independentment d'això, jo sempre que celebrem aquest acte penso en la història de Carcaixent, en les persones, els nostres majors, que han sabut superar dificultats, riuades, enfermetats, històries, i que al final un poble quan pelea, quan treballa, quan està junt, segur que va endavant. Com en edicions anteriors, dins de l'acte va tindre lloc una intervenció especialitzada que en esta ocasió va ser sobre el 150 aniversari del ferrocarril de Via Estreta, el Trenet. Les ponències van anar a càrrec de José Manuel Fernández, Fernando Rodríguez i José Vicente Bataller, sota el títol Aproximació al Trenet de Carcaixent-Dénia. Tot seguit, l'acte institucional va servir per a retre homenatge a Bernardo Donaràs i nomenar-lo oficialment cronista de la localitat de Carcaixent. Este nomenament per mi és un gran orgull i una gran responsabilitat perquè treballar per un poble de Carcaixent i recuperar la seva història és molt important i molt compromès. Aquesta etapa vaig a continuar-la igual que avui en dia, treballant tots els dies i fent que cada dia se coneguen més pàgines de la història de Carcaixent. En el marc d'esta festa institucional, l'Ajuntament ja ha reconegut i guardonat a la Societat Musical Lira Carcaixentina, al Grup Teatre Àgora, a la Reial Séquia de Carcaixent i a l'Ordre Franciscana. També als Cavallers de l'Esport, senyors en Carlos Jimeno, en Lluís Català, en Paco Camarena i en Guillermo Fabregat, al degà Navarro d'Aràs, al professor Vidal Beneito i a l'eurodiputat Enrique Guerrero. L'any passat, els guardons van ser per a 3 dones claus en la història de Carcaixent: Antònia Talens Mezquida, la Marqueseta, Isabel Soriano Pallassar i Amàlia Bossarte.